Bé, doncs, en aquests últims anys s'han aconseguit moltes fites importants amb la lluita de tot el col·lectiu LGTB. Uh, fa pocs dies vam, vam rebre amb satisfacció la, la sentència del Tribunal Constitucional que avalava el que ja sabíem, que els drets del col·lectiu LGTB són constitucionals. Uh, I, per tant, uh, exigim que el Partit Popular uh, demani disculpes, perquè ha tingut durant més de set anys a tot un col·lectiu pendent i angoixat de les seves... D dels seus drets. No? Uh, hem aconseguit moltes coses, és cert. Uh, L'Ajuntament de Barcelona ha realitzat el pla municipal. Uh, S'han avançat, però encara queden moltes coses per fer. S'ha d'invertir molt en educació, en educar per la diversitat, en la prevenció de l'OBH, i sobretot una de les grans lluites, que és la despatologització de la transexualitat, que, uh, que creiem que la Generalitat ha de ser un actor principal en aquesta lluita. Bé, eh, només amb dos anys s'han donat molts passos enrere. Una de les principals accions, les primeres accions que va fer el govern de Convergència, i no és per motius econòmics, sinó és per motius ideològics, va ser, per exemple, canviar la conselleria. En lloc de famílies, ficar família. Eh, va fer que la Generalitat ja no estigués dintre de la ILGA i, a més, eh, també van eliminar el codi ètic de, dels Mossos d'Esquadra. A més, eh, recentment, a l'Ajuntament de Barcelona ha aprovat un PAM on per primera vegada no surt el pla municipal de gais i lesbianes. Per tant, només en dos anys hem fet molts passos endarrere. Nosaltres, les nostres propostes, en tenim moltes, però les principals és aprovar uh, una llei LGTB-fòbia que doni cobertura a tot el col·lectiu. És una llei que ja es va fer juntament amb les associacions. Uh, també uh, creiem essencial un pla contra l'assetjament escolar que tingui diver, di, uh, que fiqui el focus en diversos àmbits, com per exemple l'orientació uh, sexual, la identitat de gènere, uh, la raça, perquè eh, veiem que cada cop hi ha més nens que, que, són, que són assetjats a l'escola. Això també és les conseqüències de no invertir en educació i, invertir, i, i, no, i les retallades. També eh, creiem que les polítiques en prevenció de l'UVH han, de ser, han de ser més valentes, han de ser més fortes. Les retallades en sanitat estan fent que l'activitat la, que en prevenció hagi disminuït moltíssim i creiem que els tractaments han de ser per tothom, independentment de, del seu origen i des, i després eh creiem eh, amb la amb la lluita de la despatologització de la transexualitat. Les nostres propostes principals és fer que la Generalitat sigui, com a, sigui un actor principal eh, en relació a l'Organització Mundial de la Salut per a poder aconseguir aquesta despatologització i també, per últim, treballar juntament amb els sindicats per erradicar l'homofòbia i la transfòbia en els llocs de feina, cosa que també s'ha vist eh, per l'última reforma laboral.